2, 3, 1, 2, 3. I love you, baby. Si vols, fes tu la claqueta. Quina emoció, quin goig, quina alegria! Ja és Nadal! Amb les seves llumetes, les seves cantarelles, els seus àpats eterns, però sobretot, les seves pel·lícules de Nadal. I és que Nadal i cinema sempre han anat de bracet. Deu ser perquè fa fred al carrer, perquè la gent es reuneix per gaudir amb els seus éssers estimats o perquè Disney ha privatitzat la felicitat. El tema és que les pel·lícules de Nadal tenen una essència peculiar, un aroma diferent, un cinquè element. És per això que he desenvolupat una teoria molt teòrica basada en unes normes molt normatives per intentar treure l'entramat d'aquest tipus de metratges, per descobrir tots els seus secrets. I per fer-ho analitzaré i destrossaré a parts iguals la pitjor millor pel·lícula de Nadal. Agafeu crispetes i abaixeu persianes perquè avui toca fer 5 cèntims de... L'amor realment és a tot arreu. Benvingudes i benvinguts a les romàntiques aventures d'en Liam Neeson i de la Keira Knightley i d'en Hugh Grant i d'en Colin Firth i d'en Martin Freeman i de molta més gent, perquè si en aquesta pel·li hi ha alguna cosa són personatges. Molts personatges. Explicaré la vida de totes i tots ells? Segurament no, perquè l'únic que importa aquí és que ens situem a 5 setmanes del dia de Nadal, fet que em porta a parlar de la primera norma i segurament la més òbvia a l'hora de definir una pel·lícula de Nadal. El context. Una pel·lícula de Nadal es desenvolupa per Nadal. Sí, he arribat a la conclusió jo solet. Mereixo la Creu de Sant Jordi? Possiblement sí, però deixeu-me concretar. Love Actually pot tenir moltes coses dolentes, que les té, però si hi ha una cosa que m'agrada és com enfoca la temàtica nadalenca. En altres pel·lícules la festivitat és vista com el centre de l'espectacle, l'estrella de l'arbre. Aquí, no. Les festes de Nadal són l'arbre sencer, un paisatge harmònicament decorat amb les diferents històries que ens planteja el film. I ja que he mencionat les històries, anem a parlar d'elles. L'Snape és un home que ho té tot. Té una bona feina, té un bon matrimoni, té una bona filla, té un bon fill, té una bona casa, però sobretot té una bona secretària que es dedica a tirar-li unes indirectes prou directes. És una galeria d'art, plena de racons per fer-hi coses lletges. Bé, doncs potser hi hauria de donar un cop d'ull. Jo ho faria. Així passen els dies festejant fins que la nit de Nadal, a causa d'un regal concret, l'Emma Thompson descobreix tota la traïció. Aquesta li diu idiota, l'Snape assumeix que és idiota i lluny de trencar la relació decideixen continuar junts pel bé dels infants. I això em porta a parlar de la segona norma. Una pel·lícula de Nadal ha de promoure els valors de Nadal. L'amor? No. El consumisme desmesurat. I aquí Love Actually torna a encertar el pinyol, perquè més enllà de generar una escena memorable on es desplega tot el potencial de l'humor anglès, l'objecte de consum pren valor narratiu en ser el causant de desencadenar el conflicte latent. Si encara li acabaré posant bona nota a la peli. 50 punts per Gryffindor! A l'empresa on treballa l'Snape. Per sort pel negoci, no només treballa l'Snape, perquè també tenim a la Sarah i en Carl. Yay! 2 joves atractius, molt joves i molt atractius, que passen els dies flirtejant. Que sí, que si no ho sé, fins que acaba sent que no. Perquè la Sarah acaba prioritzant l'amor fraternal del seu germà malalt. Possiblement la història amb més potencial interès dramàtic que no s'acaba de desenvolupar del tot. I en una pel·li de Nadal, amigues i amics, això està bé. Perquè la tercera norma diu que com menys argument, millor. En una pel·lícula de Nadal has de poder desconnectar, fer una pausa per menjar torrons, una piulada insultant en Ricard Ostrell o fins i tot una migdiadeta de 20 minuts. I quan et despertes has de poder continuar veient la pel·li sense haver perdut el fil. Les pel·lícules de Nadal han de ser senzilles, tan senzilles com subscriure't al canal si encara no ho has fet, fer m'agrada si t'està agradant el vídeo, comentar un comentari si tens necessitat de comentar alguna cosa o seguir-me a les xarxes socials per estar socialment enxarxats. No sé què acabo de dir. Seguim. Aquí coneixem en Billy, una antiga estrella del rock que no s'ha adaptat gaire bé a això de la música moderna, totalment comprensible. L'oncle Bill us vol dir una cosa important. No compreu drogues.
Feu-vos estrelles del pop i les tindreu de franc. Em sembla que tornem a la publicitat, per sort. La qüestió és que per intentar rellançar la seva carrera artística decideix fer una versió nadalenca d'un dels seus millors temes. I sorpresa, sorpresa, acaba sent un èxit de la gran flauta. El conviden a la ràdio, el conviden a la tele, el conviden a presentar un programa 3K tot i que no parli català, però sobretot el conviden a moltes festes. Festes de les quals acaba marxant per poder celebrar l'èxit amb el seu mànager, reconeixent la seva feina i dient que l'estima de tot cor. Que maco, que bonic, que tendre, però de tota aquesta història ens hem de quedar amb una cosa, la quarta norma de les pel·lícules de Nadal. Una pel·li de Nadal no pot ser una pel·li de Nadal si no té música. I si la música és nadalenca, millor. I si és nadalenca i cantada en directe, millor que millor. I si és nadalenca cantada en directe i memorable, millor que millor que millor. Però això ho tractarem amb la següent història. Aquesta és la història de la Juliet i en Peter, una parella molt emparellada que s'emparella encara més quan oficialitzen el seu matrimoni. I quin casament, i quins vestits, i quina performance! Però a nosaltres només ens interessa en Mark, el millor amic d'en Peter que fa pinta que sobreviuria a un apocalipsi zombi. Qui ho entengui ho entendrà. La qüestió és que en un moment donat la Juliet li demana a en Mark les imatges del casament. Aquest es nega, aquesta insisteix, aquest es torna a negar, aquest envaeix casa seva, aquest li diu que no troba la cinta, aquesta remena els seus objectes personals i així estan, que sí, que si no, que si ara em peto alguna llei de privacitat fins que posen la cinta. I la Juliet descobreix que només l'ha gravat a ella. Oh, vaja, què deu voler dir això? Sí, amigues i amics, en Marc està terriblement enamorat d'ella. No m'ho esperava. Tan enamorat que un dia es planta a casa seva per protagonitzar l'escena més icònica i memorable de tot el film. I és que una pel·lícula de Nadal ha de tenir mínim un moment memorable, o el que també es coneix com una anècdota, una imatge que recordis i et transporti al film. I tècnicament això hauria de ser una norma per a totes les pel·lícules, però ja sabem com funciona la indústria actualment, i no ens posarem a descobrir la sopa d'all. Au, passem a la penúltima norma. Possiblement la meva història preferida, i possiblement té molt a veure amb que comenci d'una forma tràgica. En Liam Neeson és un home que ha perdut a la seva esposa a causa d'una malaltia, quedant-se a càrrec del fill d'ella i quedant-se a càrrec d'una forta impotència per no poder refer la seva vida. Però en comptes de buscar venjança com faria habitualment, l'amic Liam decideix centrar-se en la felicitat del petit Sam, preocupant-se per ell i intentant ajudar-lo com pot. El que em passa és que estic enamorat. Escolta, no ets massa jove per estar enamorat? No. Oh, bé, d'acord. No... Em quedo una mica més tranquil. Per què? Perquè em pensava que seria alguna cosa pitjor. Pitjor que la tortura d'estar enamorat? No, tens raó. El problema és que l'amor d'en Sam marxa als Estats Units. Així, gràcies a l'ajuda d'en Leo i la Kate, elaboren un pla per poder, com a mínim, parlar amb ella. Aprofitant, doncs, una funció escolar on la nena és la cantant solista, en Sam decideix aprendre a tocar la bateria per poder entrar a la banda musical. I, oh, sorpresa, n'aprèn. No m'ho esperava. El pla és un èxit, la funció és un èxit i tot és un èxit com ja ve ser habitual. Però, per anar de despistats amb tant d'èxit, el cotxe de la nena marxa cap a l'aeroport. És aleshores quan en Liam i en Sam abracen a la penúltima norma per colar-se a l'aeroport i aconseguir el petó de comiat desitjat. Joana. I aquesta norma no podia ser una altra que... els clixés. Una pel·lícula de Nadal ha de tenir clixés? Sí
Oh sí, i com més en tingui, millor. I com més estereotips, millor. I si a sobre provoquen que en Liam Neeson somrigui, orgasme cinematogràfic, perquè si en Liam és feliç, jo també ho soc, fet que hauria de sumar mínim 50 punts per Gryffindor. I parlant de punts, em queda per mencionar una llista de coses que passen a la pel·lícula que no entren dins les normes nadalenques, però sumarien punts per Gryffindor. Com el cas d'en Hugh Grant, que tot i fer el mateix paper de merda de sempre, ens deixa aquest ball. Sí, 50 punts per Gryffindor. O com escoltar l'amic Colin parlant portuguès. È claro che io saber che tu non és tan loca com io. 50 punts per Gryffindor. O com veure en Bilbo Saquet, que sempre has d'agrair. 50 punts per Gryffindor. Punts repartits, i per anar acabant em queda explicar l'última norma i una de les més importants. Totes les històries d'aquest film i en general totes les pel·lícules de Nadal han d'acabar bé. Mai dels mais una pel·li de Nadal et pot deixar amb mal cos. Has de marxar del cinema o apagar la tele amb un regust dolç i en pau amb tu mateix. De la mateixa manera que ho faràs amb aquest vídeo, perquè això, amigues i amics, és tot. Aquesta és la meva teoria nadalenca cinematogràfica. Si penseu que hi ha més normes o no esteu d'acord amb algunes que he dit, sentiu-vos lliures de comentar-vos comentaris o bé entrar al canal de Telegram de 5 cèntims per iniciar una revolta popular. Però bé, si sou més pacífics que l'oceà, també podeu fer m'agrada i us podeu subscriure al canal si encara no esteu subscrits. Ja sabeu que s'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i bon Nadal! Ciao, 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 ciao! Que bé, quina alegria veure-us a tots. I ara... me'n vaig, de fet.